Però com deien, abans que comenci res, necessitem de la màgia perquè els actors es transformin en persones de carn i os. Haureu de bufar cap a l'escenari un cop, així. Un, dos, tres, a bufar. Molt bé. Elles, intentaran treure la màxima potència de veu. Allò que els naixerà de dintre de tot. Però potser, encara no tenen la veu suficient, així que preguem al màxim silenci. Si algun nen petit, molt petit, es posés a plorar molt fort i no es pogués contenir, preguem també que li donin una volteta per fora de l'auditori. Dit això, tornem a bufar i que comenci la funció. Senyors i senyores, bona tarda. Los nens i nenes de tercer i quart han preparat una obra de Sant Jordi molt especial. Espero que us agradi. La Sadeta és guai, no? Sí! A mi m'agrada el tastet. A mi la Ceresport. A mi el carnaval. A mi la festa de Sisè. Ara que ho penso, nosaltres també podríem fer un musical. No sé, jo això només ho fan els grans. Nosaltres també som grans. No sé, jo penso que no. Sabeu que abans era una fàbrica? Vaig de descoberta. Però avui és molt especial. Preparem una geganta. Una geganta? Sí, una geganta que representarà totes les dones que treballaven a la fàbrica. Quina vida! I els nens també treballaven. No era gens cívica treballar. Sempre anaven a toc de pito. Us imagineu anar a toc de pito? El soroll de la sirena és gairebé igual. Tornem a ser una altra vegada, No diguis això, els dracs moren, n'hi ha de vermells, de blaus, n'hi ha de dolents i de bons. Jo n'he vist una a YouTube. Sí, segur, sí. Sí, són els dracs de Komodo, semblen dinosaures. O cocodrils, o sargantana. Va, concentrem-nos, tinc una idea. Fem una obra genial. Avui us volem
atents i no falleu gaire. Què els hi deu passar? Coses de princeses que no volen estudiar, Que no volen menjar. que estan cansades Estaran pensant en quin vestit es posaran. i segur que compren rosa i en diuen tots. Diuen que els ratolins les espanten. I per què? No, si que més és la poesia. Poesia. Policarpio siete colas. Es un dragón diferente. 7 colas. 7 patas. 7 crestas en la frente. Es dragón de poco fuego. Sus llamas son de mechero. Como tiene 7 patas, Quiso ser futbolista y le echaron de la pista. 7 colas por el mundo, se fue a recorrer el mundo. Y ahora 7 colas tiene amigos, 7 colas tiene amigas, 7 flores, 7 hormigas, 7 palomas con migas. Policarpio 7 colas es un dragón diferente. A sus capiteles se lleva bien con la gente. Policarpio 7 colas, un dragón inofensivo que escribe versos a solas. Jo crec que el Montmori té a veure amb els dracs ferotges. Ui, sí, quina por que tremolo. Però si els dracs que són a la cova són inofensius. Són de pasta de muntanya. Més que dracs, són gallinetes. Respecte a les gallinetes, eh? Sí, però són porucs. Va, anem i s'apartaquem una mica.
preguntar. Com es pot casar amb uns fills que acaba de conèixer? Els petits s'ho creuen tot. Segur que està enamorada. A mi no m'agraden els contes de princeses i flors, vestides de rosa, i no juguen a futbol. A mi m'agraden els contes de princeses reals. Sí, rebels i aventureres. Voleu que us expliqui una història? Sí! La història de les princeses que es tiren pets. Good morning, ladies and gentlemen. Buenos días, señores y señoras. Buen día, señores y señores. Salam alaikum, Abinazran. Saya contaba pasar tarde. Buenos días, señores y señoras. Sa Majestat el Rei. Vaja, quina puntualitat. Sí, molta puntualitat. Però feu-me lloc que no puc seure. Sa Majestat la Reina. Hem rebut un ultimàtum. Com cada any ho diu la història, hem de donar una princesa. La més bonica. La que es creu més de les històries de les princeses. La que és més figadora. Nosaltres no tenim princeses perilloses. Nosaltres tenim princeses que els agrada el futbol. No, la Maria Mercè no! Uau! No passa res, senyora, segur que ho podrem arreglar. Us donarà un atac i haurem d'anar a l'hospital. Porteu blessats! Jo tenia 7 filles precioses, i aquí et passa em quedaré sense. Uau! Sals per la reina que et desmaya! Corre, porteu-la sal! Sal! No badeu piles, quickly! Que no, mori, senyora. Calmem-nos. Sí, reaccionarem. Ho fem així. O podríem jugar un partidet. Va, parlem seriosament. Sí, afanyem-nos. Se'ns menjarà el drac? A nosaltres no, a la Maria Mercè potser. Uau, que era una filla! Uau! Crec que podríem enganyar el drac. I com? Si us penseu que és un babau, jo vaig conèixer un gripau blau, un babau. No, babau no.
Jo prefereixo menjar-me una carnoteta petiteta, disminuta, que me la pugui cruspir, d'una caixarada. Què dius, menjar-se granota? Potser no perillós? Saps que n'hi ha una que té verí mortal? Mira aquesta! Que bonica! Daurada, l'empara boca papilla. Papilla! Aquesta animalada és la més períoda de totes, només tocar-la i caus caput. Haurem de fer una mani, no sé, una protesta, una carta al síndic contra el maltracte animal. És molt pesat d'haver que et clavin una llança. Sí, però ell te pega. Som uns quejiques. Però sempre fa una mica de mal. Què haurà explicat? Que els dracs són caníbals. Jo crec que tot passa perquè no hi ha César. Quan estigui llegint un que parla de curiositats dels animals. Sabeu que hi ha un mamífer que pon ous? Ous? A mi no m'agrada ni gens ni mica la carn de porc ni de granota. No, ni l'orella. A mi tampoc. A mi no m'agrada la carta princesa perquè tenen uns ossets que semblen els coladers. Jo prefereixo una amanida, uns macarrons, uns espaguetis, encara recordo les croquetes que feia la meva mama. No vull baixar-me prou. T'imagines menjar-se 100 quilos de fruita variada? Això sí que seria un puntàs. T'imagines cada dia te veia com una muntanya de fruita? Tu sé que vaig a dedicar. Ai, ja m'hi veig, ja. Jo moriria per un batut pixel. Figues! No fa la poesia. Com unes granotes per jugar a futbol. A mi m'agradaria anar a la perruqueria. O per senyar-me per la placeta. Això sí que seria divertit, jugar a tothom a la sortida. A mi m'agradaria menjar les escalones de l'hort. No, això ni pensar-ne. A mi m'agradaria ser normal. Jo no et pot ser normal. Ser un drac són d'una altra època. Amagar-nos, que ja sento els sorolls dels cavalls i els plors de les princeses. No sentiu una coloreta? Potser és de pet de princesa. No sentiu molt del xivarri? Clar, ja és hora de la nostra escena. Apa, repassem la nostra armadura i aquesta part del conte ha de quedar molt bé. Cimera, Animal, Peter, espasa, gual, cavall, no i no. Per què les nenes poden anar vestides com volen i nosaltres, els cavallers, hem de portar totes aquestes andròmines? Cimera,
tampoc. Nosaltres estem encantades de ser cavallers. Som fortes, valentes i ens agraden molt els dracs. Dracs! Ens agraden els reptes, anar a la cerca d'un petó. Mira, amb tot això i damunt, som com els reis d'Orient però transportats el 23 d'abril. Fem un pensament, trenquem els estereotips. No vull portar res de tot això. Nosaltres tampoc. Andròmines, això és el que som. Sí, més. Us proposo un look diferent, un look més modern, més actual. Això sí que mola. Uau! Així sí que semblem cavallers moderns. A mi m'agraden les princeses que estiguen pets. Què hi puc fer? Jo tinc pipi. Doncs aguanta. Però voleu callar? Sent un dolor de sofre. M'ha tocat una cavalla fiscosa. Jo no vull casar. Tot sortirà malament.
sentim poder. Jo no tinc ganes de que em clavin una llança. Tranquils, tranquils, jo sóc un bon negociador. No! Feu ni un pas endavant. Podríem viure tots plegats. Què us sembla? Vinga, va, estem a punt o què? Vinga, va, sempre igual, va, grup 1, grup 2, grup 3, ja ens ho sabem de memòria, com ja tots els desitjats, va. Vinga. M'esteu mirant tots? Perquè tot el dia tenim les nostres raons. No res no costa si ho aprenem cada
I això continua, encara no s'ha acabat. Vindrem tots els divendres. I els dissabtes, i els diumenges, Us farem visita. i portarem xocolata. I també flors. Així, tot arreglat, no? Visca, visca. Vista! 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 I sense saber com, van començar a sentir com una música dolça. Els entrava molta son i van allà. I es van quedar dormint profundament. Mireu, si escolteu bé, sentireu com ronquen. No ho sentiu bé? És que roncaven fort. I bufaven mentre dormíem. I els nens de l'escola es van quedar ben parats. No sabien què passava. I van posar planet amb un pobre ratolí que s'havia quedat mal assegut al taburet. Al darrere d'un dels nens hi havia un ratolí, pobret. I el van estirar al banc. El van estirar més. Bé, van decidir que ja estava bé. Així, ja s'ha acabat. Ah, ja s'ha acabat. Conte contat, conte acabat. Jo he vist com la història de veritat. Que no us tornin a enganyar, Jo tinc pipi. Ara s'ha sentit pudoreta. Núria, són les 4:30, hauríem d'espavilar, Què et sembla? Pleguem? Som-hi, doncs. Princesa! Res de tot això hagués estat possible si no volguéssim amb la col·laboració de tots els pares i mares, però avui, molt especialment, un fort aplaudiment per l'Anna, a llums, so, etc. I tot, sens dubte, és fàcil amb cançons, però si es té un Pep a cada escola. Pep! I Núria, com està? Benvinguts! Núria! I falta la més important, la directora de l'obra, Teresa. I per últim, què faríem sense aquesta gent màgica que ara ja és de carn i ossos, però ha estat una bona estona de plastilina. Nois i noies de tercer i de quart, visca! Molt bé!